Federalistes d'Esquerres del Vallès Oriental ja té presència a 12 municipis de la comarca. El grup Impulsor es va presentar fa pocs mesos a Granollers i ara l'entitat ja agrupa una trentena de persones de municipis com Granollers, Mollet, La Garriga o Caldes. No tenim una qüestió matemàtica de volem ser tants. Volem ser o volem arribar a tota aquella gent que realment cregui que es pot sentir representada pel que fem i que pugui aportar. A partir d'aquí, som realistes, sabem que hi ha zones que són més propícies i que són zones on tenir-hi activitat i poder fer arribar el nostre discurs, doncs serà més complicat. A partir d'aquí un temps, tornes a preguntar i aviam què hem aconseguit. La presentació comarcal ha comptat amb el vicepresident de Federalistes d'Esquerra, Joan Botella, que ha destacat el que considera dos puntals del federalisme: la possibilitat de comptar amb el màxim autogovern possible i la capacitat perquè les qüestions importants se solucionin entre tothom. A més de l'extensió territorial, Federalistes d'Esquerres vol sumar diversos sectors del Vallès Oriental. Aquelles persones progressistes que apostem per un model federal per l'estat espanyol. Hi ha gent que prové de partits polítics, de sindicats, hi ha gent sense afiliació política i estem oberts a que tota aquesta gent que s'ha sentit identificada d'aquests dos conceptes doncs pugui treballar amb nosaltres. I aquesta, per això parlem tant de l'extensió territorial i de l'extensió amb entitats i amb agents socials, perquè no volem treballar sols. El grup Impulsor el formen Jordi Garriga, Joan Sampera, Carles Cabanillas, Marc Canelo, Joan Pedrós, Mònica Llorente, Teresa Serra i Teresa Bellavista. La primera activitat pública del nou grup comarcal serà la realització d'un seminari sobre el model d'estat federal, que es farà el dia 14 de novembre a Granollers.